Condició, doncs, té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó, com vulgui. Gràcies, president, president, diputades, diputats, entitats, amigues i amics. Bona tarda a tothom. Vull començar la meva intervenció en aquest debat posant de relleu la importància, la necessitat, l'oportunitat i l'encert de que el nostre Parlament celebri avui aquest debat general sobre el reconeixement i el garantiment dels drets de les dones. Un debat que ha estat possible gràcies a l'impuls del Consell Nacional de Dones de Catalunya i, en especial, vull agrair a la seva vicepresidenta, la Montse Pineda, la seva feina i la seva col·laboració. El president, en el Parlament que m'ha precedit, parlava del compromís de tot el govern en el dret de les dones. I és que aquest compromís, que posem en pràctica cada dia, ens ajudarà en el camí d'arribar a ser dones. Perquè, com deia Simone de Beauvoir, no es neix dona, s'arriba a ser-ne. Som en un món que ha estat concebut com a masclista, sexista i patriarcal, on les dones ens han arrabassat tots els drets durant milers d'anys i de forma universal. I és veritat que moltes coses han canviat, però queda encara molt camí per fer. I no és qualsevol camí quan avui dia encara no existeix una sola cultura en el món que hagi pogut resoldre la violència global contra les dones. I davant d'aquesta realitat, la determinació per transformar-la i per poder transformar-la, la revolució feminista. Deia Angela Davis que el feminisme és la idea radical que sosté que les dones som persones. Imagineu-vos que el feminisme és la idea radical que sosté que les dones som persones. Doncs bé, com a dona que sóc i com a consellera del Govern de Catalunya, els vull dir que necessitem d'un feminisme radical i necessitem ser radicalment feministes. I si en un principi la idea feminista era la de crear un món sense exclusions per a les dones, un món on les dones puguem desenvolupar tots els nostres projectes amb les mateixes oportunitats que els homes, aquest ideal s'ha anat enriquint amb la idea de poder modificar la mateixa noció de drets i de ciutadania. Hem de partir de la reflexió sobre la ciutadania i sobre la democràcia per poder construir polítiques de gènere que erradiquin les desigualtats de fons. Perquè el problema de la discriminació de les dones és un problema estructural i no podem homologar la discriminació de gènere a altres discriminacions a la nostra societat. Hem de pensar i repensar les polítiques públiques tenint en compte l'estructura de desigualtat de gènere de les nostres societats. Perquè les polítiques de gènere s'han de situar en un concepte de ciutadania i de democràcia que doni compte dels problemes d'opressió i sexisme. No trobarem la resposta a aquest problema estructural si ens dediquem a fer una igualació de les dones amb allò ja existent. La completa eliminació de la desigualtat de gènere i les relacions patriarcals no pot construir-se com una simple inclusió de les dones en les nostres societats, sinó que requereix del seu canvi per crear una veritable societat de totes i de tots, una democràcia també per a les dones, un món també per a les dones. Perquè les nostres societats s'han estructurat d'acord a un sexisme institucional, que fa que els problemes de discriminació estiguin tant en les nostres organitzacions com en les nostres relacions socials, econòmiques, polítiques, culturals i familiars. I si resulta que un dels principals fonaments de la desigualtat de gènere es troba en la configuració de les relacions entre l'espai públic i l'espai privat, doncs hem de repensar la nostra economia, la nostra cultura i la nostra política de la reconstrucció de l'espai públic i privat. Aquesta és una tasca que ja varen començar les dones d'altres segles. És una tasca del present i és una tasca de les de futur. Les lluites feministes han aconseguit que les dones fem camí en l'esfera personal, de l'esfera personal a l'esfera pública. I sí, encara tenim un sostre de vidre, però hem aconseguit entrar més en l'espai públic. I ho hem fet aportant tot el nostre potencial. La sociologia
ens explica que mentre els lideratges masculins volen aconseguir el triomf, els lideratges femenins volen aconseguir la qualitat. Que el lideratge femení basa la gestió en el compromís, en la responsabilitat, en l'honestedat i en la cooperació, units a una gran dosi d'intuïció i de sensibilitat. En definitiva, des del lideratge femení, treballem i aportem a l'àmbit públic la gestió dels valors. Ens trobem en aquests moments en la quarta onada del feminisme i no aconseguirem en aquesta quarta onada una igualtat completa si en aquesta lluita no ens hi involucrem tots, les dones i els homes. Fa un moment el president ens feia unes preguntes en referència als homes i ens deia on volem ser i quin voleu que sigui el vostre paper. I a més, plantejava el repte de si estan disposats. Doncs jo els dic, endavant president, endavant consellers, endavant diputats. Necessitem els homes compromesos en la lluita feminista. Necessitem els homes lluitant per una societat millor. Necessitem els homes lluitant per la igualtat real, pel feminisme que ens servirà a totes i a tots. I per fer-ho, és essencial que els homes facin el procés que hem fet les dones, però a la inversa. Diu el sociòleg Joaquín Azpiazu que els homes han de desconquistar el treball, retirar tropes del domini cultural i simbòlic i desapoderar-se del terreny polític. Però, sobretot, els homes han d'introduir-se en l'espai privat. Doncs bé, qüestionar-se, remodelar o deconstruir la forma tradicional imposada de ser homes és un dels majors reptes del feminisme. De fet, les noves masculinitats han de ser un aliat del feminisme, perquè trenquen l'estructura patriarcal i tots sabem que mentre la societat sigui patriarcal no hi podrà haver igualtat real. Aquesta serà la quarta revolució de l'onada feminista, incorporar les noves masculinitats. I si parlava de l'espai públic-privat i de la necessitat d'aquest pas de l'home cap a l'àmbit privat, vull destacar algunes de les polítiques públiques adreçades precisament a transformar tant les tasques com les relacions entre els homes i dones en allò que és privat. En concret, vull destacar polítiques en tres àmbits: les cures, els usos dels temps i la sexualitat igualitària. Incorporar les cures en el rol que el desenvolupen els homes en el seu espai privat suposaria una autèntica revolució. Per això, una de les actuacions destacades del Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere són aquelles campanyes de sensibilització sobre la distribució per sexes de les tasques de la llar i de cura i el seu valor social i econòmic. Però per arribar a fer efectiva aquesta sensibilització, calen altres reformes estructurals de la nostra societat, com una distribució més racional del temps en la nostra vida quotidiana. I per això en aquest punt vull posar en valor i relleu l'Oficina per la Reforma Horària, perquè volem consolidar el factor temps com una nova mesura de llibertat, de benestar, però també d'equitat de gènere, perquè sense la revolució horària serà impossible fer efectiva la revolució de la igualtat entre dones i homes en l'espai privat. I com els deia, vull destacar d'aquest àmbit privat la importància d'aconseguir una sexualitat igualitària, el plaer de tu a tu. I per això necessitem d'una veritable educació sexual a les escoles. Del Pla Estratègic també treballa en aquest àmbit. Cal transformar radicalment el patró sexual de la pornografia. Sabem que és el patró en el que s'emmirallen molts joves. Sabem que és el patró que molts normalitzen. Normalitzen aquesta ficció i aquesta violència. Per tant, no només el sentit comú, sinó la realitat que tenim al davant, fan urgent i necessari una nova educació sexual a les escoles. I entro a parlar també de violència. Tenim problemes de violència, especialment en els llocs més privats i més íntims. Estic parlant de violència masclista i estic pensant en una violència que les dones fa molt temps que tenim clar que volem erradicar. De fet, fa poques setmanes celebràvem el Dia Internacional contra les Violències Masclistes. De fet, aquella mateixa setmana teníem un ple ordinari aquí al Parlament i vàrem poder parlar sobre aquelles polítiques públiques contra la violència masclista. De fet, en aquest Parlament, totes i tots coincidim en dir les coses pel seu nom. Els assetjaments, les violacions i els assassinats de dones són violència masclista. I, de fet, a principis d'aquest mes de desembre ja va tenir lloc el plenari de la Comissió Nacional contra la Violència Masclista.
I és en aquest punt que vull posar en valor l'Institut Català de les Dones. Des del govern, des de l'Institut, treballem en un gran ventall de polítiques i estratègies per fer efectiva la igualtat de gènere. I si el que volem és aconseguir la màxima eficàcia, si el que volem és l'impacte real d'aquestes polítiques, si el que volem és arribar a bon port, és imprescindible la tasca de l'Institut per tal d'impulsar i coordinar les accions i els projectes dels diferents departaments de la Generalitat. Per això, en aquesta nova etapa que hem iniciat de l'ICD, la prioritat és la coordinació de totes les polítiques que fem des del govern. El nostre objectiu no és el nombre d'iniciatives. El nostre objectiu és aconseguir un impacte real per transformar aquelles realitats que no ens agraden. I en aquest sentit hem reactivat i potenciat el grup de treball per a l'impuls i el seguiment del Pacte Nacional per a l'Erradicació de les Violències Masclistes a Catalunya. Aquest grup de treball, que ja ha concretat l'enfoc del document i la metodologia de treball, comença a treballar ja en l'elaboració d'una proposta de document base que reculli els compromisos principals d'aquest Pacte Nacional i que ha de buscar la participació i el suport del Parlament de Catalunya, del Consell Nacional de Dones de Catalunya, de la Comissió Nacional per a l'Abordatge de la Violència Masclista i de tot el conjunt d'entitats especialitzades, agents socials i societat civil per facilitar la participació d'una àmplia majoria social perquè esdevingui un veritable compromís que transcendeixi més enllà dels governs. I tal com ha dit el president, aquest govern té la voluntat de proposar reformes en la llei 5/2008 de violències masclistes per tal d'incloure la violència institucional, la violència digital i una reforma per definir el consentiment sexual. I si tenir un marc jurídic adequat és un instrument imprescindible per a les dones, avui també disposem d'una arma que ens fa poderoses i ens empodera, que és internet i les xarxes socials, que han fet possible l'intercanvi d'experiències entre dones que han patit o no violència i així ens han reforçat i s'ha augmentat la nostra llibertat. Recordeu l'any 2017? L'any 2017 va ser un any d'especial empoderament per les dones. L'any 2017 és l'any que es va incloure de manera oficial al diccionari el terme sororitat, amb la definició de lligam estret entre dones basat en el compartiment d'experiències, interessos i preocupacions. I va ser precisament, o potser a conseqüència d'això, que l'any del Me Too, els primers grans moviments globals a les xarxes en què es visibilitza l'allau d'agressions sexuals que les dones de tot el món patim en el nostre dia a dia. Internet i les xarxes socials van fer possible un punt d'inflexió revolucionari en la visibilització i la lluita contra la violència masclista. I gràcies a internet i a les xarxes trobem una altra d'aquestes revolucions on de manera conjunta es denuncia la falta de presència femenina en espais públics o de poder amb el moviment On som les dones. On són les dones? Perquè això encara avui ens ho hem de preguntar en moltes ocasions. Per acabar, no vull deixar de banda l'àmbit de la política, perquè malauradament les dones en la política encara tenim també un sostre de vidre. La política, des d'on legislem i des d'on executem les polítiques públiques per la igualtat de gènere, també forma part de l'organització patriarcal, com deia des d'un principi, és un problema estructural. Hem de millorar la participació de les dones en la política. No podem negar els avenços, que han estat molts, però si ho fem pensant que ja ho tenim tot fet, ens estem enganyant. Per acabar, permetin-me, i sense afany de voler polemitzar, avui mateix aquí en el Parlament, si mirem la mesa, president, no tinc cap intenció de polemitzar, però és evident, els rols de la presidència i les vicepresidències del Parlament són totes per a homes. I les secretaries, les primeres, també són totes per a homes. Fins aquí tota una jerarquia. I ens queden els extrems en taules diferenciades, les dones ocupant les últimes secretaries. Però tampoc seria just parlar d'aquest Parlament sense recordar que ha tingut dues presidentes, la presidenta de Gispert i la presidenta Forcadell, que avui no pot estar en aquest Parlament perquè, com saben, és injustament empresonada. I precisament parlar de la presidenta Forcadell, en aquest cas com a presa política, ens serveix també per posar de manifest la invisibilitat de les dones també en aquest àmbit.
Hi ha diferències entre les dones i els homes quan parlem de preses i presos polítics i d'exiliades i exiliats. Acabo seguint el concepte de sororitat i adaptant al plural una frase de la periodista Oprah Winfrey. Les dones no som les nostres circumstàncies, som possibilitats. Si això ho sabem, podem fer el que sigui. Moltes gràcies.